Carregats amb dues caixes, alguns membres de l'Assemblea de Joves de Reus han entrat a l'Ajuntament per fer entrega d'aquest centenar de plaques de l'època franquista. Les han extret ells mateixos de diversos edificis de la ciutat, situats a zones com la Pastoreta, el barri Gaudí o el barri Niloga. Diuen que els veïns que els han vist fer-ho han aprovat la seva acció, tot i que també s'han trobat amb alguns que no ho acceptaven. Consideren, però, que ara el consistori hauria de retirar la resta de símbols franquistes que encara hi ha a Reus, com per exemple unes 150 plaques més com aquestes. Asseguren que ells les han extret dedicant-hi un parell d'hores durant 4 dies i per això creuen que l'Ajuntament hauria d'encarregar les brigades municipals que continuessin amb aquesta feina, cosa que diuen no els comportaria gaire temps. Sabem que no és un tema prioritari, però coordinant una mica les brigades i senzillament enviant aquesta ordre d'anar traient aquests vestigis, o sigui, no demanem gaire tampoc. És senzillament una petició de mínims, que es vagin traient. Hi ha els mitjans, s'han anat canviant plaques dels carrers, però aquestes no s'han anat traient per omissió, bàsicament. No crec que tampoc hi hagi una voluntat, però sí per omissió. Algunes de les plaques que han extret de manera simbòlica les han cedit al Museu d'Art i Història. Ara les que han entregat a l'Oficina d'Atenció al Ciutadà han quedat registrades junt amb la seva petició i pel moment no se sap què es farà amb elles. Els membres de l'Assemblea de Joves de Reus han volgut fer aquesta entrega ara, ja que demà farà 70 anys de l'entrada de les tropes franquistes a la ciutat. És per aquest motiu que Maulets ha convocat una concentració demà a les 8 del vespre a la plaça del Mercat. Gracias.